L'ombra del vent, de Carlos Ruiz Zafón. Lisa Leslie. Un somni esportiu seria poder tornar a jugar a uns Jocs Olímpics amb el meu germà. Ramon Jordana. Tinc dos grans records esportius i un és l'haver disputat la WNBA femenina i els Jocs Olímpics d'Atenes. Barcelona. Altres Casares. Tindria molts partits, però un va ser el debut amb Los Angeles Sparks, quan vaig estar jugant als Estats Units, i un altre quan ens vam classificar amb la selecció per jugar per primera vegada en la història uns Jocs Olímpics, que va ser el partit pel tercer i quart lloc a l'Europeu de Polònia. Podria dir moltes. Així, de tots els anys que he portat, una de les que més m'ha marcat ha sigut Ingrid Pons. És una de les meves millors amigues. La vida és bella. L'ordre. Soc una mica endreçada. M'agradaria estar vinculada al món del periodisme i, si pot ser, esportiu.